artistes, trapezistes, mims, mags, viatgers, il·lusionistes. Vaig estar temptant la sort, mesurant les paraules. Vaig flotant entremig dels records i flotant, buscant el paradís, retallant les distàncies que em transporten a un món indecis. Però jo mai, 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 mai seré feliç com ho he estat aquesta nit. Però jo mai, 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 quan tot s'enlaira, toco els somnis de puntetes, junts podem arribar més lluny, més lluny. Un llarg viatge, il·lusions dins les maletes, junts podem arribar més lluny, més lluny. Flirtejant amb la por, navegant entre dubtes, vaig somiant amb la teva escalfor i somiant que tu remes amb mi fins que aquella incertesa es fa quan se'ns creuen els camins. Però jo mai, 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 mai seré feliç com ho he estat aquesta nit. Bona nit, Raül! Bona nit, Rull! Bona nit, Turull! Bona nit, Oriol! Bona nit, Jordi Cussart! Bona nit, Jordi Sánchez, per molts anys! Bona nit, Carme, bona nit, Dolors. Us volem a casa! Llibertat! Lliure! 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 Independència! Independència! Som la gent que no es resigna, la que mai no desespera. Som persones
comencen a pujar. Ja comencen a pujar. Sí, sí. Comencen a pujar. Ara Sí, vindrà veu, bé. però clar, hòstia, saldria bona vista, no? Sí. Jo no porto ulleres i avui em costarà bé distingir, però bueno. Sí, sí, estic encantat. Sí, sí, no... Saps que vaig amb lentilles sempre, me les he fet i no... Bueno, El mòbil. Amb la llanterna. el de vermell. Carai, l'identifiques tu? Perquè clar, segur que li està passant res. No, segur. Sí, ens estan saludant. No, és el rull, el de vermell. Sí. No, jo no... Arriba, no. Encara que estàs